pasas por mí, me salta la presión, yo regateo. Hi ha com diferents activitats i fan equips per edat i llavors anem passant d'activitat i cada una dura 10 minuts. Jo crec que va molt bé perquè és una manera de portar més a terme l'esport femení. Doncs primer una sèrie d'activitats, cadascuna diferent, i després al final a vegades fem un partit. Doncs crec que està molt bé perquè és una manera de disfrutar i practicar l'esport que t'agrada. És molt positiu, ja que nenes, tant que juguen a futbol com que no juguen, tenen l'oportunitat d'estar tot un dia juntes i passar-lo juntes i fer activitats potser una mica diferents com fan el dia a dia al club, i així elles poden veure el que és jugar a futbol totes juntes i que és divertit i que poden treure coses molt bones. Em pareix molt bé que organitzin aquests dies de futbol, ja que és un dia on ens juntem totes les nenes que practiquem aquest mateix deport i podem disfrutar totes juntes del futbol, que és el que ens agrada. La jornada aquesta està sent un èxit de moment. Hem superat una miqueta el número de nenes de l'any passat. L'aposta que fa la Federació Catalana per aquest torneig, o per aquesta trobada, és molt positiva, perquè venen nenes que no han jugat mai a futbol, no tenen ni fitxa federativa, en fi, que estem promocionant això a tope i és el que es tracta.